Presidenta, moltes gràcies. Senyories, senyores i senyors del Partit Popular, porten avui vostès a este ple un assumpte que ja ha estat debatut amplament en aquestes Corts, en el que cada grup parlamentari ja es va expressar i que finalment va concloure en l'aprovació de la llei de relacions familiars dels fills i filles amb els progenitors amb els quals no conviuen. Jo crec que a ningú no se li escaparà a hores d'ara, perquè ja la vam manifestar en el seu dia i també ho hem fet en reiterades ocasions, quina és l'opinió que tenim cadascú dels grups parlamentaris sobre els beneficis del règim de custòdia compartida com a opció voluntària i preferent. També dels problemes que es poden generar. També de la manca de recursos que des de la seva aprovació se li van assignar per a la seva correcta aplicació. També que feia falta avaluar correctament per a la conveniència d'aplicar aquest règim segons els casos, perquè la correcta aplicació se basa en la capacitat, es basava en la capacitat que té l'administració per garantir el compliment del que diu la pròpia llei. En qüestions de sentit comú, com és si els menors lactants, la convivència ha de ser individual, tindre en compte l'opinió dels menors, comprovar la dedicació passada del pare i la mare en l'atenció dels fills i filles, informes mèdics, etcètera, etcètera. Tot això es contemplava en la llei. Miren, el posicionament del grup parlamentari Compromís ha estat i continua sent sempre el mateix. Ho dic per si el Partit Popular ha presentat aquesta proposta i ho ha fet perquè no ho té clar. I de veres, jo penso que així el debat és un altre. O de veres volen vostès que tornem a debatre sobre un assumpte que ja ha estat debatut i que com a conseqüència d'aquestes Corts ja van treure endavant la llei que ha estat explicant-se fins fa 4 dies, fins que el Tribunal Constitucional se la va carregar. I és que ixe no és el debat que haurien de mantenir, senyories. Ixe no és el debat. Este Parlament no pot estar en determinat temes insert en un bucle del que no ixe. Perquè el temps dels diputats també val diner, senyories. El debat de veritat és que els acords d'aquestes Corts no són respectats a Madrid. El debat de veritat és que quan aprovem una llei ens la tomben argumentant el mateix que argumentava el decret de nova planta, senyories. El decret nada més i nada menys que de 1707, que les valencianes i els valencians se regiran per les lleis de Castilla, tan loables i plausibles en tot l'univers. El debat de veritat és que quan s'aprova la resolució 273 en juliol del 2011, que li demanàvem al govern que retirara el recurs contra la llei valenciana 5/2011, ni ens van contestar, senyora Ferrer, ni ens contestaren. Si el senyor Rajoy ens haguera fet cas, ara no estaríem parlant d'això. Ara podríem demostrar que érem el model que es podria aplicar en tot l'estat espanyol. Podríem ser ara nosaltres el model. Jo pensava que en compte de portar aquesta proposició de llei, vostès haguessin preferit actualitzar la que vostè i la seva companya Maria José Català presentaren, que demanaven votar a favor la retirada de recursos d'inconstitucionalitat contra les lleis dictades per aquestes Corts, així com obtindre la capacitat normativa plena en matèria civil. En canvi, ens trobem en una PNL en la que compartim el primer punt, però no acabem d'entendre el segon, perquè demana al govern de la Generalitat impulsar una nova normativa de relacions familiars. No ho entenem, senyories del PP, no ho entenem, perquè això ja ho teníem. Ho teníem i a Madrid no ens van fer ni cas quan els vam demanar que retiraren el seu recurs, perquè altres sí que retiraren. En l'any 2014 retiraren el recurs d'inconstitucionalitat contra el decret foral sobre els nous impostos de Biscaia. Setembre del 2015 retiraren el recurs d'inconstitucionalitat contra la llei del comerç balear. El govern retira també el recurs d'inconstitucionalitat per deixar sense efecte l'ordre ministerial que paralitzava el pla de Cabanyal. I la millor, l'anunci del president Rajoy oferint retirar els recursos contra Euskadi a canvi d'obtenir el suport del PNV en els pressupostos. Jo crec que queda clar, si haguera hagut alguna voluntat des del govern, ja ho hauríem fet, com ho han fet en altres moments que li acabo d'anunciar. La posició del grup parlamentari Compromís en la custòdia compartida és clara. Estem a favor de la corresponsabilitat plena i és una de les principals batalles que hem de guanyar. Hem de trencar en els rols tradicionals. Les cures han de ser assumides
per igual, pel pare i per la mare, per pare i per el pare, i per la mare i per la mare, segons les distintes famílies que existeixen i que existiran. Nosaltres no creiem que la mare hagi de ser l'única que s'hagi de fer càrrec. Així, el que volem és que hi hagi corresponsabilitat. També la igualtat en les baixes de maternitat i paternitat, parlar de conciliació sensibilitzant especialment a l'home, parlar d'igualtat salarial, parlar d'igualtat en els permisos de criança, de poder sortir abans de treballar per igual, per tindre cura dels nostres fills i filles i passar el temps amb ells. De corresponsabilitat, senyories, corresponsabilitat plena. Però per això no hem de caure tampoc en errors, perquè la vigilància ha de ser extrema. No podem caure en errors de que un xiquet pugui estar amb un maltractador, per descomptat que no. Per això, com deia abans, els recursos són vitals per a tindre la certesa de que les decisions siguin les correctes i les millors per al desenvolupament dels menors. Perquè, mire, pensem que el que el pare vulga fer-se càrrec dels fills no ha de ser l'usual. Hem de transmetre també als nostres fills i filles que quan una parella es trenca, la dona no ha de suportar sola la càrrega de portar endavant la cura dels fills. No hem de transmetre que la dona, per naturalesa, s'ha d'encarregar de les cures. És el que sempre hem defensat. Però, mire, també defensem la possibilitat de poder fer-ho i denunciem, per tant, els impediments que hem tingut des del govern d'Espanya a través dels recursos d'inconstitucionalitat o bé negant-nos recursos econòmics que necessitem per a garantir-ho. Per tant, des que acabo d'exposar, presentem una esmena que substituís el text del segon punt en el que demana el govern de la Generalitat la creació d'una nova normativa que regula el règim de custòdia dels xiquets i xiquetes, perquè és en el moment en el que estem no se'ns deixa legislar, i no perquè es qüestionen les bondats o prejudicis d'una norma, no es qüestiona si és bo o dolent per als xiquets o les xiquetes, sinó perquè directament se li nega a aquestes corts el dret de fer-ho. I en aquest sentit proposem que abans de demanar cap norma instem al govern de l'Estat espanyol a buscar totes les fórmules possibles per garantir la capacitat normativa plena en matèria civil en la Comunitat Valenciana, País Valencià, incloses aquelles que puguen comprendre una modificació o reforma de la Constitució. I se esperara el debat de veritat, el que li correspon a este Parlament. Si no, miren el que diu un paràgraf de la sentència del Tribunal Constitucional, que diu, carregant-se la norma de la que avui estem parlant, sentado en l'anterior i recordando que el decreto de nueva planta promulgado el 29 de junio de 1707 propuso la definitiva abolición y derogación de los fueros de Valencia, que nunca se recuperaron a diferencia de lo ocurrido en otros territorios. Señorías, ho torno a repetir, el Tribunal Constitucional establece literalmente sobre la matèria de la regulació per part de la Generalitat de la custòdia compartida, dient que no tenim competència. Per tant, no hi ha fórmules possibles per a que la Generalitat pugui impulsar el que diu el punt 2 de la seva PNL, vista aquesta doctrina del Tribunal Constitucional. Un punt impossible de complir, per això esperem que siga aprovada la nostra esmena. Perquè, miren, el que sí que tenim clar, senyories, és que les dones i els homes d'aquest país volem decidir sobre la maternitat, sobre la paternitat, ser lliures per a criar i també ser lliures per a legislar. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Ortega.